cel balant com si fos cec. És la claror de mitjanit que li obre els peus. Té una aura incerta de tristor. El comptador d'estrelles volta pels carrers. Coneix el nom dels més terribles déus nocturns. Quin rostre té que quan el mires mai no el veus. Té el plany del firmament als ulls. El comptador d'estrelles rega la ciutat amb l'aigua clara d'una xifra que no sap. El comptador d'estrelles rega la ciutat amb un sol número que mai no heu calculat. Els paral·lels i els meridians a capgirar. 1000 telescopis ha trencat de tant mirar. Sent la buidor de tantes nits sense miralls. Quan les estrelles són absents. Però hi tornarà per sempre més a comptar estels entre les cases solitàries sense llum. Pateix la febre d'un desig definitiu que va del zero